Vilalba Sasserra és coneguda com a Trenta Passes. El municipi de Trenta Passes originàriament estava a la part alta de la muntanya on estava l'església vella. Al voltant de les esglésies hi havia una distància indeterminada que es coneixia com Trenta Passes, que era una distància com de protecció. La gent venia a viure a prop de les esglésies per estar més protegits. Llavors, d'això se li coneix a Trenta Passes, també per lo petit que era el municipi, que era pràcticament amb 30 passes et col·locaves a qualsevol lloc del municipi. A Vilalba Sasserra també tenim el Bosc Màgic dels Nans. El Bosc Màgic el tenim a la muntanya, on està la Blancaneus i els 7 nans. Han anat venent algun nan nou. Això ve d'una tradició d'un veí que va alliberar un dels nans de jardí, el va alliberar a la muntanya, i arrel d'això, els nens i nenes de Vilalba i dels pobles veïns ens van ajudar a pintar uns nans que estan alliberats per la muntanya. Vilalba Sasserra també forma part de les Viles Florides des del 2016, un dels primers municipis del Vallès Oriental que ens van adherir a les Viles Florides, que és una associació d'horticultors que controla i vetlla perquè els municipis tinguin espais florits, espais de convivència i, segons la seva catalogació, estan fins a 5 flors d'un os. Vilalba Sasserra de moment tenim 2, però estem treballant per tenir la tercera flor. A Vilalba Sasserra, per les festes majors, tenim la colla de les serres i les guineus, les serres de color verd i les guineus al color taronja, que durant la festa major, amb els diferents jocs, competeixen per aconseguir passes i la colla que aconsegueix més passes és la colla guanyadora. Vilalba Sasserra és un petit municipi, som poc més de 700 habitants, però tenim molt entorn rural i us convido a venir a conèixer el poble de Trenta Passes.